benvinguts a una nova edició de l'entrevista. Compte avui la presència del president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme de la Safor, a SEMSA, amb José Manuel Navarro. Bona nit i gràcies per estar amb nosaltres, José. Gràcies a tu per convidar-me. Bona nit. José, estem a punt de començar ja eh, la campanya, la campanya estival, pròpiament dita, en el mes de, de juny. Com vegueu? Quins són els eh, auguris que teniu des del vostre sector de cara a inici de campanya? Eh, bé, eh, bé, després de veure com ens han anat eh, les falles juntament amb la Setmana Santa, que ens ha vingut este any molt junt i, i l'èxit d'afluència de, de, de gent i de, i de bon turisme, pensem que serà una bona època estival. Estem començant, ja estem entrant en juny i, i, veiem que ja comença a menjar-se i bueno, tenim bones perspectives. Esperem. Millor o pitjor que altres anys, José? Eh, well... Això jo penso que sí que podríem valorar després, no? Perquè de moment les èpoques estivals sempre solen ser prou bones. Entonces, eh, ser millor o pitjor que l'any anterior, pues, bueno, des... eh, a mitjan temporada o quan hagi passat la temporada sí que, sí que ho, podri... ho valorarem però de moment pinta bé eh, pareix que, que, que la cosa se... l'estiu serà bo millor o pitjor, doncs, pues bueno, és un poquet... Eh... Encara pronte, no? Pronte per a, per a saber -ho. Mm. però la veritat és que... presenta que estava que bé. José, eh, eh, el, eh, que és la, la campanya, i s'inici de campanya, però parlem de, de falles i Semana Santa, que s'ha sí. donat molt, molt junt, però ha sigut molt positiu pel que estava comentant, ha sigut, entenc, molt millor que, que altres anys. En quant a, a tant per cent de, de, de lo que és presència de, de visitants, de quin tant per cent podríem estar parlant, de millora? Parlem de Semana Santa, eh, que és una època, la veritat és que l'afluència és molt gran. Entonces, eh, per cent de, de millora, pues, poquet pots, pots, millorar. Eh, sempre que, que parlem de les Semanes Santes, que són molt bones en Gandia. Entonces, parlant d'un tant per cent de millora, el 5, el 10 pot estar per ahir, però bueno, eh, nosaltres tenim un poc de por de, de, de que vinguera junts la Setmana Santa en, en les falles, per si la gent pues, vivia molt la falla i després la Setmana Santa no, però la veritat és que molt bé, i el temps també acompanyat, que això és prou important. Entonces, eh, ha estat molt bé, podríem dir que molt, prou, prou bé, eh, Semana Santa, falles junt... Eh, tot el món content, molta faena, s'ha vingut molt el carrer i això és, sempre que es visca el carrer, això és bo per a nosaltres. Podríem dir que d'alguna manera està notant-se ja una, una millora, és una millora real. Podríem dir que està apuntant-se un inici de superació d'aquesta crisi econòmica que ens ha destrat els últims anys? Més que superar la crisi o no, això realment no ho sabem, perquè... A en el, en el vostre sector, eh, es, es diu, està veient eh, que sí que estem notant, eh, ja en el nostre sector en general, és que la gent ja no tenim la por que teníem antes, no? Un poquet com que estem acostumant-nos a, vi a viure el eh, que està tocant-nos viure ara. Entonces, s'ha perdut la por, s'ha perdut el que tot el rato parlem de lo mateix, fiques la tele, es parla de lo mateix, fiques lo altre, eh, estàs fent un cafè i s'es se parla al teu costat i s'es se parla de lo mateix. Un poc que amb la gent ja, ja no és el monotema que era antes i això influeix perquè el teu estat d'ànim ja és diferent, encara que tu visgues millor, vigues pitjor, eh, te, te costa més arribar a final de mes, te costa menys, eh, tingues faena, no tingues, però bueno, ja el fet de no tindre sempre eh, i que mal estem i que mal i, ai, i, i, mos rescataran, no mos rescataran eh, la crisi, tot això, el fet de que ja no es parli tant de, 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 de tot això mos lleva la por i mos fa fer-nos valents, fer-nos fort eh, pensar en altres coses pensar en, en, en pues, aportar idees noves que a millor antes no es feia i un poquet tot per pa, pa, pa anar nos al moment de, de, de la vida que estem vivint ara mateixa el perfil del visitant que ens, eh, es visita, a la redundància, durant eh, l'estiu, eh, continua seguint el, el, mateix? Ho dic per allò de que eh, continua el sector hosteler eh, tenim que vi eh, viure per un turisme en una escassa capacitat adquisitiva? Està clar que, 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 que no comptem amb moltes infraestructures que ens farien falta en, en, pla, en platja o en Gandia per aportar un tipus de turisme diferent, amb més poder adquisitiu. Eh, això no vull dir que el turisme que tenim siga de baix al poder adquisitiu, és, sí que és més tirant a pues, doncs, més famílies treballadores, més famílies que, que depenen del, del sou de, de, de l'home i la dona en casa i que venen, es permetessin unes vacacions. Si no poden ser d'un mes, doncs són de 15 dies o a vegades d'una setmana. Però, però, tot, tot ha d'anar en, en conjunt. No podem dir que aquest turisme que tenim en Gandia no és el que volem. Eh, perquè a millor no comptem en moltes infraestructures que demana un cert tipus de, de, de turisme que si sí les tingueres sí que faríem a millor revoltant un poquet i agarrar un altre tipus de turisme que, que mos agrada i de tots, però bueno, eh, eh això és el que poc a, poc, poc a poc a poc, poquet a anem plantejant, anem mirant què necessitem per aportar un tipus de turisme a millor que no tenim. què necessitaria el, el, sector per aportar aquest turisme? Eh, yeah. què necessitaria? Pues, eh, des de, si des de una, una, carta a Reis Max, que, que li demanaria? Eh, pensa que, que, que així, eh, pues, per exemple, tenien casino que avui dia no en tenim i hi ha gent de molt poder adquisitiu que li agrada de vegades en quan anar a, al casino. Eh, hotels de 5 estrelles, eh, en Gandia dia tampoc n'hi ha. Ni. Entonces, pues, gent de major poder adquisitiu busca hotels de cinc estrelles. Eh, servicis a lo millor eh, que, que, que es poden donar en altres platges en, en la mateixa arena com són els VIP eh, eh, puestos més diguem, exclusius tampoc tenim així Entonces, són coses que, que a vegades sí que tenim que mirar que ens falta a, a la ciutat per portar aquest tipus de turisme però això tampoc vol dir que el, que el turisme que tinguem no sigui bo, és el que tenim i tenim que lluitar per ell i, i defensar-lo. I si entre tots podem fer pues, que aportar un altre tipus de, de, de turisme, buscant alternatives o buscant coses que es puguem oferir per a que vinguin, pues, eh, benvinguts siguen i lluitarem per ells, clar. El conversat també eh, canvia de, de tema. Eh, de si no res, es celebra ja aquest concurs internacional de, de Fideuà, eh, a Siagandia. Com a hosteler, com a president de, de Ascensa, eh, com valora els canvis que estan introduint-se en aquest certament gastronòmic? Ai, eh, pense que... que, que, que que seran, que seran pa bé. La raó per els canvis que han hagut, pues, anem sempre a les mateixes eh, raons econòmiques. No hi ha ajudes, cada vegada n'hi ha menys ajudes, cada vegada eh, la directiva de la Fideuà té que buscar-li bus buscar, té que, té que buscar la volta per a poder continuar fent aquest gran concurs que ens dona molt de nom i que cuidem el nostre producte estrella, que és la Fideuà. Eh, jo sé que Abelino ha lluitat molt per a fer este, este, este concurs de Fideuà i, i, i pel seu orgull i per defensar que ell, ell, vol la Fideuà com a ningú eh, ho ha tirat avant i li ha buscat la volta per a, per a en els mitjans que té i en els eh, recursos econòmics que té a dia d'avui eh, fer-ho. Serà millor, serà pitjor, la gent Li gradarà més, la Chen Li gradarà menys. Bueno, eh, va provar-se este any, va a fer a Sina i bueno, al millor eh, pensem que serà pitjor i és millor o pensem que serà millor i la gent no ho accepta. Però bueno, eh, saben un que és un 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 certamen obert al públic que podrà anar tot el món, pues ve esperem que siga així i que la gent ho vegi així i vaig eh, i vega el concurs en si sí, i el fet d'anar després a dinar o no a dinar o tal, pues... pense que era una part del concurs però bueno que es lleve o que no es lleve no pense jo que afecte molt a lo que és eh, este certamen. però. Bueno, que quan, quan després a, eh, a tot el passat diguem, i, i, quan valorem realment i quan parlem amb Avelino i ens diga i després nosaltres les, les gastronòmiques que estem fent també eh, al voltant de la Fideuà vegem l'acceptació que no pues, perquè valorarem en conjunt el certamen i ojalà vaig de categoria i, i, i si et visga com a model d'altres certàmens que es facin. Ja té el concurs. Pues, bueno, com bé sap, el concurs internacional de Fideuà ja té quasi mig, mig segle de, de vigència, ahir res, en qualsevol cas va ser una, una idea que van tindre els promotors de, en, en aquella època. En aquests moments n'hi ha alguna idea també, a, a banda d'una qüestió arrelada en el passat, que sempre és important mantenir-la, n'hi ha alguna idea per a impulsar el que és el, el sector també que dice demanda el certament gastronòmic i que diga, pues, tenim noves idees, tenim noves iniciatives que, que penden a aquest tema. El fet de eh, la gastronomia sempre té que anar a lligar al turisme eh, a S'esobi i, i i tenim que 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 fer que sobretot el producte estrella que tenim, que el tenim ahí i i no no el sabem explotar o sí que el sabem explotar i, i però la fideuà té que ser un, un reclam eh, turístic fundamental en, en Gandia. Entonces, eh, al voltant de la Fideuà, pues, a part del concurs que es fa i, i, de, i, de la promoció que es puga fer de la Fideuà, tenim que intentar eh, pues això, que les jornades gastronòmiques o, o, que, o que la gastronomia lliga al turisme que puguem fer en aquesta ciutat té de ser el nostre estàndard i la nostra bandera, la Fideuà. Entonces, sí que estem pensant i mirant a veure com, com podem explotar més el nostre producte eh, punter, que és la Fideuà. Entonces sí que sí que estem mirant i pensant coses no soles eh el dia de la fideuà i, i la semana o les dues setmanes voltant -se a ese a ese concurs, sino continuar un poquet de eh, en com podem fer la gastronomia, la fideuà, llegat al turisme eh, de la nostra ciutat. José Manuel, com bé sap també en altres zones, el turisme gastronòmic té una importància vital. És capaç, inclús, ixe, eh, la gastronomia d'atraure a, a visitants eh, per a determinats destins. En el cas de Gandia, eh, entenc que no, no és així, estan estudiant també d'alguna manera intentar fomentar aquest turisme gastronòmic. Pot arribar, Gandia pot arribar a tindre un turisme gastronòmic? Llevant, que és la, la fideuà. La, la la gent a Gandia sí que, sí que ve, disfruta de la nostra gastronomia, sí que n'hi ha certes vegades que, pues, que cert tipus de gent diu pues, que Gandia gastronòmicament no evoluciona o no està, o s'ha quedat un poquet raere eh, en, en altres ciutats, sí que és de veres que, que tant... Eh, i que vostè altre... considera així? S'ha quedat enrere? Gandia? Mm, bueno, jo considero que, que, que Gandia pues, en algunes coses Gandia no sols és eh, hostaleria, Gandia en si s'ha quedat darrere moltes coses, que està servint per a donar nos compte de tots els errors que han comès anteriorment i que, i que rectificar pues, és de savis i, i, i donar-nos compte d'errors de, de que han comès per a no tornar a cometre-los o, o, per a que ens ajuden a, a fer-nos forts i, a, i a seguir el camí que, que, que hem que continuar sí que és de veres que la gastronomia en Gandia eh, per diverses circumstàncies està millorant-se cada vegada més. Eh, la nostra... nostre, la nostra idea i, i el que volem fer nosaltres és eh, anar professionalitzant més a, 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 l'hostaler, l'empresari, perquè a, vegades eh, pensem el per què no s'ha fet i a millores és perquè t'acomodes, eh, vius bé, el, va tot molt bé i no, i no penses un poquet en el que pots arribar a fer. Eh, entonces ara a lo millor el fet de lo que parlàvem antes de la crisi o de que baixi la feina i tal i vols buscar-li la volta, pues sí que te dones compte que, que això te va ajudar molt en, en lo que és la teua empresa. I sí que el que és mà d'obra sí que anem a demanar per exemple, la professionalització a l'hora de, de buscar en, en, la bolsa de treball de, de que demani a SEMSA, sí que va demanar que aquesta gent que vulgui apuntar-se a aquestes bolses de treball, pues que tinga cursos fets, que tinga lo bàsic, que no siga qualsevol persona que vulgui treballar puga entrar en hosteleria, que és el que s'ha fet sempre. Entonces, mm -hmm. en aquest tema sí que volem professionalitzar un poquet el que és la mà d'obra i tot això conllevarà que, a que millore el que és la, la gastronomia, diguem, en la nostra ciutat. Això volem. Com es sap, eh, José Manuel, el tema dels de, problemes econòmics d'alguna manera ha portat a l'Ajuntament a estalviar, a retallar moltíssim. La política de béns ha quedat eh, pràcticament en res en la, en la platja de Gandia, almenys alguns, una part del sector hostelera a xina ho, ho ha denunciat. En aquest sentit, com estan vivint des de SEMSA aquest retall, aquesta desaparició de la política de béns en la platja de Gandia? Eh, retalls, eh, pues, tots ho sabem, no, no, això no es pot amagar està no sols en vosaltres, en l'hostaleria, a tot el món, a tot... Eh, su, eh la decisió de, de retallar al màxim i, bueno... Nosaltres eh, des de l'hostaleria estem donant mos compte que, que, que tenim que anar per nostre camí. No, no, no mos val eh, les polítiques turístiques o, o el part... ja no polítiques turístiques sinó les... la política en si sí, estem donant mos compte que, que, que està convertint-se en un... no només en Gandia, a nivell general mos donen compte a nivell nacional que tenen que tornar a repetir eh, eleccions pff, més gasto de diners en això no retalla que a lo millor retallant i serviria per a poder ajudar a altres puestos on sí que està retallant-se. Estem donant-nos en compte que la política en si sí està convertint-se en algo cosa estrany que, no, que, que tu te penses que, que saps un poc de política i no saps res. Entonces, eh, estan retallant. Nosaltres el que ara mateix eh, compte conforme estan actuant, el que volem fer és, eh, si no poden permetre-se el fet de, de, lo que tu has dit, de actuacions o el que siga, que pues, sí que ajudar-nos a, l'hosteler, a l'iniciativa privada, a que ho fem nosaltres. Pues, eh, Ajudar-nos, no econòmicament, però sí pues, en permisos, en infraestructures, en puestos on, on fer aquests events o, o actuacions o en els mateixos locals que vulguem eh, promocionar les actuacions i donar un servei al turista que, que ve a visitar-nos, pues, que puguem fer nosaltres, que carreguem nosaltres en els gastos, però sí que eh, la part de l'Ajuntament que, que els implica d'ajudar-nos, eh, pues, ja t'he dit, en, en infraestructures o en permisos o en, o en tendre la mà i dir-nos assisten per ajudar-vos a el que vulgueu, ja que no podem fer amb vosotros, vos amb nosaltres, ajudar-vos a el que pugueu fer, pues, en això anirem per, per, pel camí que estem buscant nosaltres ara. El respecte de la nova ordenança d'ocupació de via pública, el tema de les, de les terrasses, eh, d'hostaleria i de més, com està aquest assumpte? Estarà aquesta eh, nova normativa abans de l'estiu, José Manuel? No, no. Jo, per lo que, puc, per lo que estic veient i per, lo, per les taules que han anat d'ocupació de, de, de via pública, és un tema molt complicat. La veritat és que eh, és un tema, jo a vegades ho parlo en, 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 quan estiguen inestables en la, la, la política que, eh, que porto aquest tema o en els tècnics i, i me dono compte que és un tema molt complicat el fer una nova ordenança eh, que satisfaga tot el món, eh, tant a veïns com a empresaris, com a... Com a, tot tipus de, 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 de ja sol és ja sols oci diurn, oci nocturn... Eh, és complicat. I, I, sé de bona fe i de bona mà que estan treballant el màxim i estan intentant fer-ho el millor possible i el que més satisfà a tots però de fet portem un any lluitant per aquesta nova ordenança i, i com t'he dit, aquest estiu encara no va poder aplicar-se perquè porta uns tràmits, es té que mostrar aquesta nova ordenança 20 dies per donar al·legacions una vegada hi ha al·legacions estar exposada Eh, o sigui que porta uns tràmits que no n'hi no ha tres material per a que estigui a provar aquest este estiu. Pues Manuel, estem parlant també de la, de la crisi. Aquesta eh, qüestió, la part positiva, entenc, és eh, que d'alguna manera vostès han tingut més mà d'obra eh, durant aquests anys. Ha sigut una mà d'obra qualificada? Eh, entenen que aquesta mm, conjuntura va canviar a partir d'ara? Sí, a sobre llega a lo que a lo que yo estaba diciendo antes. Eh, no hago nada cualifica, no, no porque, porque esta, digamos, esta eh, burbuja inmobiliaria o esta o esta cosa que ni había, pues que la lachenfuchía de, de, de las faenes mes, no mes dures, pero de fermesores. y entonces sí que tenían que tirar más de, de d'altres tipus de, de, de mà d'obra, però ja et dic que en este, una de les premisses que tenim nosaltres és això, eh, a partir d'ara la, la bolsa de treball que, que n'hi ha i, i, els nous treballadors, per almenys tota la gent que estiga eh, en la SEMSA, tenim que fer que jo, si vens a buscar un treballador, jo vaig a, vaig a, vaig a donar-te un treballador o vaig a oferir-te un treballador que, curso de hospitality, curso de manipulador de eh a millor algo de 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 coneixements de cuina bàsica, eh, un pocet que el que el treballador que a sense de, de la va del CDT, eh siga tingas concepts basics de de hosteleria. José Manuel Navarro, president d'Ascensa, de, de parlant de, de mà d'obra, de ho, ho deixem. Ha sigut un plaer parlar amb, amb vostè en, en esta nit. Resta, ens veiem fins aviat. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per tot.